Ara sentint-lo parlar, vicepresident, pensava que potser sí que tindran raó la gent de Ciutadans de que potser el govern viu a Matrix, perquè les dades, que són objectives, sí que dibuixen un país que està pitjor. Vostè ha parlat d'instruments legislatius, d'algunes millores, d'algunes reformes que han fet, que si bé poden ser interessants, i que la CUP en aquesta cambra, a moltes de les que ha dit, hi ha donat suport, però no ha parlat de la gent. No ha parlat de la situació laboral de les classes treballadores. No ha parlat sobre moltes de les qüestions que nosaltres ens fan afirmar que el país avui està pitjor que quan vostès van arribar. I hi ha unes qüestions, he intentat expressar-les, que són estructurals i, evidentment, la crisi de la Covid, que no té directament la seva responsabilitat, evidentment, ha agreujat. Vostè ha parlat de la renda bàsica i, precisament, ha estat paradigmàtica la qüestió sobre la renda garantida de ciutadania. La CUP hem proposat primer que es modifiqui la forma de gestió, la burocràcia, amb l'idea del que entenem que hauria de ser un dret, no es converteixi en una cursa d'obstacles. I ho sap millor que jo, i ho saben tots els diputats i diputades aquí presents, perquè hem debatut sobre la qüestió no una, sinó dues i tres vegades, que efectivament, l'excés de burocratització fa que el que hauria de ser un dret sigui una cursa d'obstacles. A més, hem proposat que el termini per la seva resolució sigui més àgil i, finalment, que pugui cobrir més situacions i més col·lectius. Mentre nosaltres plantejaven això, vostès han fet un reglament de desenvolupament de la renda garantida de ciutadania que limita drets i la retalla. A més, la CUP, aspirem, la nostra utopia, a desplegar una renda universal bàsica i creiem que ara mateix és més necessària que mai. Potser no cal per les 6 del matí, però creiem que és més necessària que mai. Miri, vicepresident, nosaltres som del parer que els governs han de ser part de la solució i no part del problema. I des d'una perspectiva independentista, des d'una perspectiva social, des d'una perspectiva feminista, considerem que vostè i el senyor Quim Torra han estat part del problema d'aquest país i que també, en termes generals, tots segurament podem tenir part de responsabilitat, però també la proporció dels escons que ens donen aquí també dona una proporció a la responsabilitat. L'independentisme, amb la seva tasca de govern, ha perdut credibilitat. La CUP volem ser part de la solució i per això no coincidim amb la tergiversació que durant tot el dia ha fet del concepte d'economia planificada, una tergiversació que nosaltres llegim com a una tergiversació liberal. La CUP parlem d'economia planificada des d'una perspectiva marxista. Volem decidir sobre què ens cal produir com a societat, qui produeix el que ens cal produir, com es distribueix allò que es produeix i com es financia aquesta producció. Ens cal avançar cap a un model de societat democràtic i autocentrat i deixar enrere aquesta globalització que tan mal han fet sobre les persones. Vostè també ha parlat sobre la intervenció pública. M'ha fet tremolar una mica perquè si el concepte o la lectura que jo faig de la seva intervenció pública és que tant s'omplien la boca de que la llei aragonès havia de servir perquè l'IBEX 35 traies les seves mans dels públics, però que resulta que la que poden adjudiquen un contracte dit a Ferrovial. Aquesta és la seva mirada sobre la intervenció pública. I a nosaltres ens agradaria que no fos així i ens agradaria poder cooperar des d'una perspectiva d'esquerres, però no ha estat possible. Aquesta legislatura no ha donat espai per poder fer-ho des d'aquesta perspectiva. També torno a parlar sobre, ha parlat del salari mínim català, com algunes de les qüestions que des del seu punt de vista fan que el país estigui millor, però és que fa un moment, en aquesta mateixa sessió plenària, han aprovat un decret, el número 25, amb un article número 3, que no parla del salari mínim català per les treballadores de la llar i per les treballadores que sostenen les cures a la llar, sinó que el que planteja és el salari mínim interprofessional. Però potser han dit moltes coses, però no en fan tantes. I és en aquest sentit que nosaltres analitzem aquesta legislatura com una legislatura que ens deixa pitjor del que estàvem. Miri, també no l'havia interpel·lat mai, però sí que evidentment l'havia sentit i sí que sovint doncs serà perquè tenim quatre diputades o perquè tenim diferències ideològiques i de planificació, tenim la sensació que ens infantilitza o que les nostres propostes les situa en un lloc fora de la realitat. Nosaltres estem convençudes que les nostres propostes en lògica d'economia planificada, en lògica feminista i en lògica ecologista són propostes que poden transformar la vida de la gent d'aquest país. Si la CUP no volem que ningú ens digui que teníem raó sobre la
desigualtat sistèmica que genera el sistema capitalista, sinó que un dia volem guanyar. I en aquest sentit, segur que trobarem la forma de poder-ho fer. Acabo preguntant-li, i aprofitant aquests segons que el president segur que em deixarà, sobre la qüestió que no m'ha contestat en relació als treballadors i treballadores de la temporada de la fruita al Segrià. Què ha fet? Què han fet les seves conselleries, les conselleries de Treball i Agricultura per prevenir aquesta situació?